Estem parlant d'això, de la música, de l'hora de la música, d'aprendre a fer música o de saber valorar la música. I tu, per exemple, Violant, el teu projecte, parla'ns d'ella, l'ukelele, ukelelà. El que vols és posar la música a l'abast, per exemple, de professors, de famílies, amb quin objectiu? Aviam, l'ukelele és un instrument que s'ha posat molt de moda fa uns anys. No sé si pel retorn del swing, el jazz, una mica les coses vintage, s'ha volgut introduir molt i a més té un component que no és per nens petits, sinó que és per infants, per adults, qualsevol persona s'hi veu en cor d'aprendre a tocar-lo. Aleshores, arran de la pandèmia, va passar que el fet de fer servir la flauta a les escoles sabeu que va patir una retallada per les limitacions de les normatives Covid. Aleshores, l'ukelele ha entrat molt en substitució, tot i que a mi sempre m'agrada dir que és un instrument que no substitueix, sinó que suma, perquè és molt amic de tots els altres. Per la seva tessitura, l'harmonia, les notes, la seva afinació, permet tocar amb qualsevol instrument. De fet, el Pepa Colomer, que era una escola on treballava abans, va ser el primer centre on vam incloure l'ukelele com a instrument de l'orquestra. No era un projecte com Voces, però era un projecte en la línia de treballar a través de la transformació social, a través de l'art. Llavors l'ukelele, juntament amb violins i contrabaixos, era en aquell cas del Pepa Colomer, doncs vam muntar la primera orquestra, que fins i tot la vam portar a l'auditori amb l'OBC a tocar una obra que van fer-nos ad hoc per la nostra escola. Total, que clar, tot això no es podia quedar tancat en una sola escola. Vam començar a fer molta didàctica, molta creació, molta composició de cançons pròpies perquè fossin en català i perquè hi haguessin recursos molts... Estem veient amb acció, Sí, ui, sí! Això són les peques del barri! T'estem veient. Aleshores, hem fet com és un projecte que no només va a escoles, però es focalitza molt a escoles, ja que estem intentant dotar de didàctica al professorat perquè ja siguin clarinetistes, pianistes, saxofonistes, s'atreveixin a portar l'ukelele a les aules. Això ha anat creixent molt i aleshores s'està fent extensible molt a tallers en famílies. Per tant, hi ha molts llocs que ens demanen tallers en famílies en què venen infants amb els seus adults acompanyant i aprèn tant l'avi o l'àvia que acompanya l'infant com el nen petit. Això és preciós, és superbonic. I clar, s'està fent molt gran tot això. Ens fa molta alegria perquè té aquest component social del qual hem parlat.